veritat que jo m'alegro molt de ser avui i ell ens dona més mèrit en aquest llibre que jo em trobo fantàstic. M'he emocionat molt ben ara el llibre i el calendari i el mapa i tot. Nosaltres l'únic mèrit ha sigut ser fans. Això és la nostra contribució a aquest llibre. Però bueno, jo avui el que volia dir m'ho he escrit perquè no puc torturar molt el meu català creatiu. Però ho he escrit jo, serà també una mica creatiu, però bueno, intentaré resumir i m'ho he escrit per això. Bueno, jo crec que aquest treball és la prova una vegada més del molt avançada que és la societat civil respecte a les seves institucions. Institucions que no només són corruptes, sinó que també són altives, incompetents i deslligades de la realitat. Aquest treball és una nova i bellíssima prova de la capacitat de la societat civil per intervenir i per fer la feina davant la deixadesa de funcions de les institucions. Deixa de manifest una vegada més que no és només una qüestió de disseny de les institucions, sinó que és una qüestió de disseny de la democràcia. No hi ha democràcia sense la gent organitzada com a gent actiu en igualtat de condicions que les institucions. Mai podran vendre'ns que les institucions es poden vigilar a si mateixes. Una veritable democràcia és aquella en la que la societat civil és el canal, té els canals per vigilar i per ser les seves pròpies institucions. I com les institucions no volen crear aquests canals perquè no volen ser vigilades, els estem creant i ocupant nosaltres, la gent, organitzant-nos. Perquè si no, com diria de Alfonso, si no ho fem nosaltres, esto la fiscalía lo afina. Porque la fiscalía lo afina, os lo puedo prometer. Jo no sóc gaire un experta de la situació de la corrupció a Catalunya. Amb Mixnet i qui ens hem parlat, ens hem ocupat especialment de la corrupció a l'Estat, del cas Bankia i d'altres casos. Però el que us puc dir és que en totes les nostres aventures m'ha pres quelcom que és igual per tot arreu. Seure a la banqueta a diverses decenes de banquers i polítics no és tan difícil. I el que és realment difícil, a part naturalment que els condemnis i hem de pensar què vol dir condemnar-los, el que realment és difícil és lograr que l'opinió pública sàpiga que això ho pot fer tothom, que han sigut persones normal i corrents el que ho han aconseguit i que tothom ho pot fer. La cosa més difícil de trencar és el monopoli de la veritat i de la narrativa, el monopoli de la trinitat govern, partits polítics i grans mitjans. Perquè o ets un d'ells o ets un competidor. És per això que és tan important que la història l'escrigui qui l'ha feta, que l'escriguem nosaltres mateixos. És per això que és tan important una feina com aquesta. El 80% dels casos de corrupció no l'han destapat les institucions encarregades d'això, ni gran mitjà investigant, sinó persona, gent normal i corrent, activista o periodista militants. I això la Trinitat de la Veritat no vol que es sàpigui perquè perderien tot el seu poder. Per conquistar la democràcia, per això hem de conquistar també la narrativa. I per això és essencial relatar, perquè la història de veritat és nostra. Els que han creat aquests immens forats amb una combinació d'incompetència, gola i malbaratament, pensaven que mai pagarien. La convivència entre governs, partits i financers és el que té. Els errors es paguen després, amb diners públics. Gairebé tots ells han nascut en família d'intocables. Per naixement estaven predestinats a romandre impunes. Són les élites que componen l'entramat que governa un país, una trama en els quals els seus membres poden enriquir-se personalment sempre que donin una part a l'organització, o sigui, al partit o al sindicat majoritari. El gruix de les cúpules d'aquestes organitzacions exerceixen de servei de la trama. Les bases, els seus militants honestos, són usats com tapadora i els successius governs són els executors. Aquest bucle ho hem trencat definitivament la societat civil. I per això jo us dic, denuncia el teu polític o banquer més proper, ell ho faria per tu.
gràcies, Sigurà, per l'alliço que ens continuem fent des d'aquestes denúncies, no? Les campanyes a través de la xarxa. Bueno,